es va acusar de matar l'empresari menorquí Joan Mascaró. Demà serà jutjat per un jurat popular. La Fiscalia demana una pena de 7 anys i mig de presó. Li aplica els atenuants d'obcecació i de confessió. Els fets es remunten a dia 17 de gener de l'any 2013. L'acusat va fer caure de la moto la víctima, que mantenia una relació sentimental amb la seva exdona, i el va atacar amb un ganivet i amb una destral. Després es va presentar al quarter de la Guàrdia Civil dient que creia que havia estat, que havia mort una persona. L'acusació particular demana una pena de 20 anys de presó.